Aquesta exposició és l'obra que ell fa al final de la seva vida. És a dir, podríem dir que és la compilació o la recol·lecció de tots els seus personatges, de tot el seu univers. Això és molt important perquè després de passar per diferents etapes en què formalment varia i investiga de diferents maneres, al final de la seva vida és capaç de fer una revisió de tot el seu imaginari i fer la seva última versió, que són les capses secretes. Les capses secretes contenen 424 dibuixos dividits en 9 sèries, els noms de les quals poden anar des de capses pelmes, èxtasis, celestials, noms i temes molt lluminosos, fins a degenerats, minijaperuts, irregulars, en els que mostra aspectes més foscos de l'home. És una pintura figurativa que no pretén representar el món real tal com és. Ell sempre va dir que per definir la seva pintura li servia molt una frase de Sant Joan de la Creu en la que el místic diu: cada vegada crec menys en allò que és real i que no existeix, i cada vegada crec més en el que no es veu però sí existeix. O sigui que és un pintor que aposta per als mons invisibles. Sembla que vulgui materialitzar l'esperit amb les seves pintures, que ell treballa els símbols del mal però sense que simbolitzin el mal, sinó per representar, per explicar com veu el món ell. Ell ens diu: per mi això és el que hi ha, però no ho jutja, ho mostra. Seria com una espècie d'antropòleg que fa un catàleg dels diferents tipus d'ànimes humanes. Aquesta obra és impressionant per al treball minuciós que conté, el detallisme que hi ha, i és aquarel·la amb tinta xina. Ell la fa del 1975 al 1983, mentre està tenint grans problemes de vista i aconsegueix salvar la vista, i es veu obligat a treballar en petit format. D'aquí el tamany reduït de les obres. És a dir, que són unes peces que agafen els darrers anys de malaltia d'ell, i diguem que és la darrera exposició que ell realitza i que ell planteja en tot, no? Vull dir, com amb els textos, amb tota l'organització. A poc a poc va perdent la visió, i és en tot aquest moment que va de trànsit d'hospital en hospital, de consulta de metge en consulta de metge, que ell realitza aquestes obres. És a dir, s'endú aquests petits cartrons i els va treballant a les sales d'espera i a les habitacions dels hospitals on està. Aleshores, suposo que un cop acaba de fer aquestes peces, a vegades les finalitza en el taller i les va guardant en unes petites caixes, i ell així les anomena capses secretes. Ell les va elaborant entre l'any 75, més o menys, i el 80, va elaborant les sèries de manera paral·lela, depenent de l'estat d'ànim d'aquell, com es trobava, si veia que se'n podia sortir i podia continuar dibuixant i pintant i veient, o anava perdent la vista i, bueno, queia en la desesperació, no? Diguem que l'estil de Joan Pons sempre s'ha definit com un estil o com una trajectòria, la seva trajectòria ha estat una trajectòria cíclica, és a dir, que no ha tingut una evolució de canvi de llenguatges d'una a l'altra. És a dir, ell des que s'inicia a mitjans de la dècada dels 40, sobretot a través de la revista Algol i després amb Deu al Set, té una espècie de llenguatge que arrela molt, té moltes referències amb el surrealisme, amb Freud, evidentment, amb tota la cosa de l'inconscient, de l'oníric, de lo màgic, de la part fosca, per una banda. Després hi ha tota la influència que té de Kafka i les metamorfosis. Aleshores, ell en aquell moment, ja a partir de finals dels 40, genera un llenguatge molt propi que s'identifica molt amb el llenguatge del que s'ha anomenat sempre del grup Deu al Set, tant de Tàpies com de Cuixart, com d'ell mateix en el moment en què estan a la revista, però diguem que ell no abandona mai aquest llenguatge.
mentre els altres dos pintors, els dos artistes visuals que hi havia a la revista, a la publicació, passen a l'informalisme durant la dècada dels 50, ell continua fidel al llenguatge aquest que havia utilitzat des del principi i que li permet explicar el món a través d'aquesta espècie de món oníric amb uns personatges doncs, a mig camí entre homes, animals, és una espècie d'història natural inventada, no? En la qual hi ha molts elements doncs, fantàstics. Per exemple, en Joan Perucho parlava de que també tenia ecos dels bestiaris i de les miniatures medievals, per la manera com està treballat el detall, per la fantasia dels elements, no? De com combina elements humans amb elements animals, per les pròpies metàfores sobre el tema de, per exemple, els caps d'espelma, la llum que et permet crear o la llum que et permet veure, que és també és un dels, clar, dels leitmotivs de la sèrie perquè ell va perdent la visió. També és un personatge que està molt relacionat, o que sempre l'han relacionat amb iconografia de països, diguem, no occidentals. És a dir, hi havia crítics que el relacionaven amb pintors, hi havia hagut a la postguerra doncs, un pintor dominicà, Jaime Colson, que li deia, diu, sembla que hagis pintat en ambients de temàtica budista, no? Del vudú, no? En el sentit que ets un personatge que sembla que hagis entrat en relació amb aquestes cultures. Ell després, posteriorment, marxa al Brasil i sí que contacta amb cultures, diguem, no occidentals, però sempre tindrà aquest rerefons, les seves obres, l'esquematisme de l'obra, el color, té aquest punt primitiu, no? I per altra banda també l'han relacionat molt amb iconografia de malalts mentals, és a dir, aquesta manera de pintar doncs, molt detallista, molt puntillista, els punts que va marcant en tota l'obra, aquesta línia obsessiva, no? Té aquest punt de, una mica, que relacionen amb artistes o amb pintors que han tingut alguna malaltia mental. No? És un món, jo sempre dic que Capses Secretes és com una compilació de tota la iconografia de Pons, no? És com una espècie de llegat, perquè és com la seva darrera gran obra, i en la que ell treballa amb tots els temes que ha estat treballant des del principi de la seva trajectòria.